Aquí Josep Bautista i benvinguts un cop més a aquest món esbojarrat. Com ja sabeu, quan estic en aquest racó és per parlar de coses del Japó. Avui el tema que us porto és quins tràmits o com heu de fer per anar a viure al Japó. Hi ha molts tipus de visats i hi ha moltes formes d'anar-hi, però el primer que m'agradaria que penséssiu abans de decidir d'anar al Japó és què us motiva per anar al Japó. Per exemple, si la vostra motivació és anar a conèixer la cultura i viatjar per al país, el que us recomano és que aneu-hi per als 3 mesos que teniu de visat de turista. També, si la vostra motivació és manga, anime, videojocs, i el que voleu és anar a comprar i conèixer les zones frikis d'Akihabara, Nakano i molts altres llocs, també us recomano només que hi aneu amb visat de turista. I anar com a turista i gastar els 90 dies, 3 mesos que dura el visat, ho podeu fer fins a 2 vegades a l'any. Per tant, ja són 6 mesos que podríeu estar al Japó. Clar, perquè això el que necessitareu és una feina compatible amb poder viatjar i tenir els estalvis suficients per estar tot aquest temps al Japó. Per exemple, si sou gent que podeu treballar en remot, des de l'altra punta del món. Si la vostra motivació és estudiar la cultura i la llengua japonesa en una escola de llengua japonesa, evidentment ja entrem en temes de visats. I si la vostra motivació és anar a treballar-hi, aquesta ja és més complicada. Però bé, comencem per la dels estudis. El visat d'estudiant no és complicat d'aconseguir, diria que de la gent que conec no han rebutjat mai a ningú, i l'únic inconvenient és que és una mica pesat d'aconseguir com qualsevol altre visat en tema de tràmits i paperassa. I n'hi ha diverses formes d'anar a estudiar al Japó. Per exemple, a través de la vostra universitat, si esteu estudiant una carrera en aquests moments i teniu l'oportunitat de que la vostra universitat té convenis amb universitats japoneses, doncs aquí teniu una oportunitat. Una altra opció, si esteu en universitat, és aplicar a la beca Monbuka Gakusho. Aquest no el vaig fer jo, però conec un parell de persones que ho van fer i la van aconseguir, però és una mica més complicat, ja que hi ha més competició per a aquest tipus de beques. Tercera opció, anar a estudiar a una escola de japonès al Japó. Com deia, el més complicat és fer tota la paperassa. Tot i que en aquests darrers anys han aparegut empreses que ajuden molt en la gestió de visats i en facilitar-vos les coses, però recordo jo que al principi, quan hi vaig anar-hi, realment t'ho has de buscar tu i no hi vaig trobar gaire ajuda online. Hi ha diverses empreses que ajuden a estudiants internacionals a aconseguir visats per anar al Japó i, per exemple, la que vaig utilitzar jo perquè m'ajudessin va ser Gogo Nihon. I això ho vaig fer ja fa més de 10 anys i eren els principis de l'empresa, i ara Gogo Nihon és potser un dels referents en quant a anar a estudiar al Japó, en escoles de llengua japonesa o universitats. Detall important que m'agradaria aclarar per tots i totes les que voleu anar a estudiar al Japó. Primer de tot, us recomano que passeu per la universitat i feu una carrera abans d'anar a estudiar al Japó. I això per què és important? Doncs perquè si estudieu al Japó durant 2 anys la llengua japonesa i després us voleu intentar de quedar al Japó, un dels requisits mínims que demanen per obtenir un visat de treball al Japó és que hagueu passat per la universitat. I una altra opció per anar a estudiar al Japó seria intentar entrar a una Semmongakko, que són escoles vocacionals, com podria ser aquí una formació de grau superior. Però per entrar a una Semmongakko, el requisit mínim que es demana és que tingueu el nivell de japonès N2 del Noryokushiken. Així que prèviament, abans d'entrar a una Semmongakko, hauríeu de passar per una escola oficial de japonès, arribar fins al nivell de l'N2 de japonès i aleshores aplicar a la Semmongakko per poder obtenir una plaça, a més de fer els exàmens d'entrada a la Semmongakko, clar. Amb això, sobretot, no us vull desanimar, només us vull fer entendre que el camí és llarg i no és fàcil, però no és impossible. També, si la vostra idea és anar a estudiar i treballar al Japó al mateix temps, penseu que com a visat d'estudiant només us deixen fer feines a temps parcial, els arubaito, a un màxim de 28 hores a la setmana. I posant en el millor dels casos que aconseguiu un baito i feu totes aquestes hores, el salari màxim que arribaríeu a tenir és sobre els 90.000 iens, uns 800 euros, i amb això no us dona per viure a Tòquio. Un altre dels requisits del visat d'estudiant és que tingueu en el banc
1 milió de iens, que venen a ser uns 8.000, 9.000, 10.000 euros, depèn del canvi del yen a l'euro. I aquesta quantitat de diners us la demanen com a garantia de que podeu viure i fer-vos càrrecs de les despeses que tingueu al Japó. I ja quan heu fet tots els tràmits i heu passat pel consolat, segons l'escola a la que voleu anar, teniu l'aval dels diners i també un aval que garanteixi que es poden fer càrrec en cas d'emergència de vosaltres. El que us entregaran, si compliu totes les condicions, és el COE, que és el certificat d'elegibilitat. I l'acostumen a donar mes o mes i mig abans de que hagueu de fer les maletes per anar al Japó. Altres opcions per anar a viure al Japó durant una temporada és el Working Holiday Visa. Jo, quan va començar a sortir aquest tipus de visat, ja no hi vaig arribar a temps perquè és fins als 30 anys d'edat. I sobretot està dirigit a gent que té feina estable, tenen els estalvis i la capacitat de mantenir-se per si mateixos en el Japó durant un any o any i mig. Em sembla que en aquest cas no és complicat tampoc, només heu de demostrar aquestes dues coses. Tot i que, pel que tinc entès, amb el Working Holiday Visa, les opcions que teniu un cop esteu al Japó de fer feines durant aquest any són una mica limitades depenent del sector en el que esteu. Ara, si el que voleu és anar a treballar al Japó, heu d'aplicar per la Shuro Visa, és el visat de treball. I us garanteixo que aquest tampoc és fàcil d'aconseguir. Condicions que necessiteu per obtenir un visat de treball al Japó. Trobar una empresa que us sponsoritzi el visat. I, en aquest cas, el que han de fer ells és demostrar o justificar que agafen a un estranger per fer la feina que un japonès o japonesa també podria fer. Segona condició, que tingueu una carrera universitària. I aquí veieu perquè us deia el consell d'abans. I també que tingueu 10 anys d'experiència en el vostre sector laboral. Per exemple, si sou informàtics o ITs, que és el visat de treball que més gent conec que ha anat per anar al Japó, aquestes són les condicions que us demanarien si es voleu aplicar des d'aquí, des del vostre país, per anar a viure al Japó amb visat de treball. Ara bé, altres opcions. Que estigueu treballant per una empresa japonesa i us donin l'opció de fer el canvi al Japó. I l'altra és, estant com a estudiant visquent al Japó, buscar feina i que us sponsoritzin un visat de treball des del Japó. I torno a insistir, per això és important que tingueu una carrera universitària. Un altre tipus de visat de treball és el Highly Skilled Professional i això és el sistema de punts que es va fer famós ja des de fa uns anys per veure quins estrangers podrien optar a un visat de treball depenent de la puntuació que obtenen en aquest test. I aquest test no és un examen que us fan, és un examen de la vostra vida. Si teniu carrera universitària, màster, els anys que porteu treballant, l'edat que teniu, els ingressos que teniu, el nivell de japonès, i tot això van sumant punts. Si no recordo malament, el mínim a aconseguir són 70 punts i amb això ja us podrien donar un visat de Highly Skilled Professional i perquè us feu una idea, jo ara mateix en tinc 65. Tot i tenir una carrera universitària, un màster, haver estudiat al Japó, tenir el nivell N2 de japonès, però hi ha altres coses que ara mateix em fan baixar punts com és l'edat. Tipus de visat de treball n'hi ha moltíssims i són tots referents al sector laboral en el que treballareu. Per exemple, si sou informàtics, quan esteu al Japó no podeu anar a buscar feina d'una cosa que no sigui informàtica. O per exemple, en el meu cas, jo que vaig fer la carrera de turisme, al buscar feines a Japó directament no podia aplicar a cap feinada informàtica. Hi ha un altre tipus de visats que són els General Visa i aquests, per exemple, el d'estudiant seria un d'aquests i també n'hi ha altres com el de visat d'activitats culturals que us el podrien donar. Per exemple, si us agraden les arts marcials i heu estat estudiant Aikido, doncs per anar a fer Aikido durant una temporada llarga al Japó, visat general d'entrenament o d'internship, sobretot de cara a formar una persona per una empresa, i els altres tipus de visats que serien els específics, com per exemple estar casat amb un japonès o una japonesa, que també seria un visat de dependent
ja que el teu aval seria el teu marit o la teva dona. L'altre visat específic seria el de diplomàtic, però em sembla que els que esteu veient aquest canal no hi hagi cap diplomàtic. I si n'hi ha algú, doncs podeu aplicar per aquest visat específic. I un altre tipus de visat que és el d'activitats designades. Per exemple, si teniu un projecte de treball per fer al Japó i heu d'estar més de 3 mesos per dedicar en aquest projecte. No sé, per dir-vos un exemple, jo si volgués fer un documental sobre Japó i necessités mig any per anar a fer-lo, doncs podria intentar sol·licitar aquest visat. I ara que ja he repassat tots els tipus de visats, què passa quan ja teniu el visat i és els primers dies que arribeu al Japó? Primer de tot, i abans de que arribeu al Japó, necessitareu l'allotjament. Tipus d'allotjament n'hi ha molts i dependrà sobretot també del vostre pressupost o les condicions en les que hi aneu. I un cop arribeu al Japó ja amb tots els vostres papers organitzats i el visat en el passaport i sobretot quan passeu per immigració en l'aeroport, primer de tot us donaran la vostra targeta de resident i, important, és que aneu amb el paper de que voleu ser aptes per treballar en Arubaitos, el qual us posaran el segell també en el vostre carnet de resident i podreu optar a qualsevol tipus d'Arubaito mentre estigueu visquent al Japó. Tot i que d'aquests dos temes, estudiar al Japó i treballar al Japó, ja en parlarem en altres vídeos. I ja per anar acabant, els primers dies que esteu al Japó els heu de dedicar sobretot a posar en ordre tots els papers. I aquests són els passos que us recomano en el moment en què comenceu a viure al Japó. Primer de tot, aneu a l'Ajuntament a registrar-vos. Depenent del tipus de visat, us demanaran també que us registreu tant a la Seguretat Social com al sistema de pensions Nenki. Si sou estudiants i aneu per poc temps, diguem 6 mesos, segurament el tema de la Seguretat Social no caldrà ni que el pagueu, o si aneu a través de les vostres universitats. Segon, donar-vos d'alta a correus. Haureu d'anar a qualsevol oficina de la Japan Post i donar-vos d'alta també al vostre domicili. I aquí és on comencen les trampes. Haureu de donar d'alta un número de telèfon japonès que no teniu i un compte bancari que encara tampoc teniu. La solució a aquests dos problemes és una, allà mateix us podeu fer en el Japan Post el compte bancari, ja que és un dels dos bancs, crec en aquests moments, que us deixen fer comptes bancaris només arribeu a Japó. L'altra entitat bancària seria el Shinsei Bank. I el telèfon podeu donar en el principi el de la vostra escola o oficina i us demanaran que en una setmana o dues passeu a, evidentment, donar el vostre número de telèfon nou de Japó. I el segon problema, el del telèfon, aquest també és una mica enrevessat. Per comprar un telèfon o un contracte de telèfon al Japó necessitareu tenir un compte de banc que no teniu. I per anar a fer un compte de banc necessitareu el número de telèfon de Japó que tampoc teniu. I aleshores entreu una espècie de cercle viciós i en els primers dies aneu molt estressats i no us posen les coses gens fàcil. Ara també, si el que aneu a fer és estar una estada curta, potser us interessa més comprar un telèfon de prepagament. I amb això ja ho donaria jo per acabat. Ara, el següent vídeo seria què costa viure al Japó? Però aquest resulta que ja el vam fer amb en Josep d'Ari-chan Family i us deixo l'enllaç per aquí, així que immediatament, si voleu, ja el podeu anar a veure i us feu una idea del que pot sortir viure una temporada llarga al Japó. I això és tot fins avui. Espero que hagueu gaudit d'aquest vídeo i ja sabeu, doneu-li el botó de like, deixeu-me qualsevol comentari amb el que penseu o si us serveix d'ajuda o us he resolt algun dubte de com anar a viure al Japó, ja que és una pregunta que em trobo força vegades. Subscriviu-vos si encara no ho heu fet i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!